Ho dèiem, Ades, l'àrbitre valencià Mateu Laoz ens ha visitat este matí. Als 45 anys començarà la temporada que fa 15 en la primera divisió. I a l'hivern serà l'àrbitre espanyol designat per al Mundial de Qatar. Serà la segona cita mundialista que enganxa de manera consecutiva. El futbol només li dona alegries a Mateu Laoz. Una adaptació de la normativa li permet seguir en actiu als 45 anys i xiularà en el Mundial de Qatar, el segon de manera consecutiva. I les coses seguim visquent el somni i que no s'acabe. Un esportista que es prepara a consciència per a continuar fent història en les seues passions, el futbol i l'arbitratge. Som esportistes i a banda és que no se poden cansar. Una persona que està cansada no és lúcida, no pensa, no decideix bé, doncs imagina't. Ens ha explicat la novetat que hi haurà en el Mundial respecte de l'aplicació del VAR en el fora de xoc. I com es vol d'alguna forma arribar a la perfecció, diguem que la tecnologia va ajudar a que no n'hi hagi tant pressió, en aquest cas en els companys que han de tirar les línies. És un avançament més per al futbol, que no té res a veure, a nosaltres que es fa és facilitar-nos la vida. Un valencià que treballa de valent i que gaudís del reconeixement dels futbolistes, entrenadors i companys. Toño es considera un afortunat. És el cap visible i l'espill de l'arbitratge valencià. La clau, imagina't. De 6 espanyols que anem a estar en el Mundial, 3 valencians. Així que Juan, Pau i en aquest cas en tens així davant.